En aquest vídeo aprendrem a resoldre les equacions de segon grau completes, altrament dites que estan així amb ax al quadrat més bx més c igual 0. Doncs aquí tenim un cas. Ho simplificarem al màxim possible amb 3 passos, d'acord? El primer pas de tots és escriure l'equació. Escriure a sota l'equació canònica o general i identificar quins són els seus paràmetres, A, B i C. D'acord? El A és el número de x quadrats que té aquesta equació. Aquí no hi ha res, però hi ha una x quadrat. Si fos 0, aquí no hi hauria x quadrat. Per tant, ha de ser 1. B és menys 9, amb el signe i tot. I C és 18. Aquest és el primer pas indispensable, trobar aquests 3 paràmetres, A, B i C. Segona qüestió. Hem de calcular el que anomenem discriminant de l'equació. El discriminant és B quadrat menys 4AC. Això, entre d'altres coses, ens dirà si l'equació té una solució, té 2 solucions o té 0 solucions. En aquest cas tindrà dues solucions, que és el mètode més comú. És la pregunta més comú de les equacions de segon grau. Hem de substituir B per menys 9. D'acord? B val menys 9. Doncs primer error típic, posar això, menys 9 al quadrat. Això a la calculadora ens farà menys 9 menys 9 per 9. I ens dirà que val menys 81. Això no és el que volem calcular. Nosaltres volem calcular menys 9 al quadrat, que és menys 9 per menys 9. És a dir, menys per menys més i 9 per 9, 81. Per tant, quan escrivim a la calculadora, hem d'escriure en parèntesi. D'acord? I menys 4 vegades A, que val 1, per C, que val 18. Doncs 9 al quadrat, com hem dit, era 81, i 4 per 1 és 4, per 18 és 72. És a dir, 81 menys 72 són 9. Quan obtenim això, sabem que tenim dos resultats, perquè és positiu. Aleshores, tercera qüestió, tercer pas. Hem de substituir el que hem trobat en aquesta equació. L'oposat de B més menys l'arrel quadrada del discriminant dividit pel doble del paràmetre A. Això que vaig enquadrar és el que ens hem d'aprendre de memòria. I escriure-ho en cada un dels casos, per recordar-ho. I aquí tan sols cal saber substituir amb cura. És a dir, l'oposat de B. L'oposat del nombre B. El nombre B val menys 9, el seu oposat és 9. Més menys l'arrel quadrada del discriminant. El discriminant hem calculat que valia 9. Per tant, posem 9. Tot això dividit pel doble de A, que val 1. És a dir, 9 més menys l'arrel quadrada de 9, que és 3. Si no ho sabem, ho fem amb la calculadora. I 2 per 1 és 2. Per tant, ara tenim dos resultats. També molt a compte amb aquest pas, és molt sensible. 9 més 3 és el que ens donarà a dalt. D'acord? És a dir, 9 més 3 són 12, dividit entre 2. I 9 menys 3 són 6, dividit entre 2. Si no ho faig d'aquesta manera, puc equivocar-me. D'acord? Si jo a la calculadora intento escriure 9 més 3 dividit per 2, això la calculadora em dirà que 9 entre 2 és 1 i mig, i 9 més 1 i mig em dirà que és 10 i mig. I nosaltres ho tindrem malament, perquè 12 entre 2 són 6, no 10 i mig. Vale? Llavors, si ho poso a saco a la calculadora sense parèntesis, em passarà això.
i 6 entre 2 em queda 3. Per tant, aquí tenim els dos resultats. I fins aquí el vídeo. Espero haver-vos ajudat.